Benvinguts a 4, un podcast on parlem amb persones que tenen el seu ADN, l'art. Avui entre nosaltres, els versos que ens endinsen en el món de la poesia de la Valentina Botana. I així descobrirem les històries, les inspiracions, les emocions que s'amaguen darrere de les seves paraules. Bon dia, Valentina, què tal, com estàs? Bon dia, molt bé. On ens trobem? Com és que ens hem vingut a aquest paratge? Bueno, som a Igualada, que és on visc des de fa gairebé 7 anys. I bueno... Bona terra, si veu bé? Aquí Sí. Estic buscant lloc on anar a viure i aleshores també. Vaig tantejant la gent, a veure. Hi ha una mica d'humitat a l'hivern, això sí, ja t'ho sí? dic. Sí. I a l'hivern fa bastant fred. Més humitat que Balaguer no crec, perquè tenim allà les boires. Bueno, clar, aquí també hi ha boires baixes d'aquelles, sí. Però bueno. Bueno, anirem investigant. Sí. Com es fa un poeta o poetessa, en el teu cas? Bueno, poeta ja m'agrada, poeta en femení també. Com es fa? Ostres. Suposo que llegint... Sempre m'ha agradat llegir poesia ja des d'adolescent. Llegint i... no sé, escrivint també i buscant i... Buscant. Un es sent més poeta o poetessa quan li diuen des de fora o és el mateix? Un dia et vas despertar i vas dir ara vull ser poetessa. Bueno, potser no, ni una cosa ni l'altra, però no tan extrem, però... un dia no. Durant una època vaig estar escrivint i em sortien poemes, no sé, com intuïtivament, no sé, de manera... Em sortien com petites cançons de vegades també, que rimaven i que... no sé, amb una musicalitat, trobo jo, no? I llavors vaig pensar, bueno, aniré per aquest camí. I llavors practicant i fent, no sé, treballant, buscant sempre com el ritme, com... El ritme, per lo que havíem parlat, a mi m'interessa algun molt, cop, sí. a tu és prioritari? Sí. Potser per la vessant artística de... Perquè jo sóc músic també, clar. Sí, busco, sí, no sé, o potser per lo que he llegit, perquè el que he llegit, a veure, he llegit moltes coses, no? Però potser m'ha influenciat d'alguna manera, no sé, inconscientment, no sé. Què és per tu la poesia? La poesia, bona pregunta. Mira, per mi, ara mateix, és una manera de plorar el meu dolor, o sigui... Mira, et diré una cosa que l'altre dia vaig escriure, que és com una mena de poema, però no és ben... Bueno, sí, és com un... Mira, és quan no puc cridar, canto. Quan no puc cantar, parlo. Quan no puc parlar, callo. Quan no puc callar, a veure si t'ho dic bé, sí, quan no puc callar, ploro, que normalment és el que em passa, que allò que estàs bloquejat i ploro. Però quan no puc plorar, escric. Saps? O sigui, quan estic allò al borde d'allò que no saps com expressar, allò ni pots ni plorar, llavors haig d'escriure-ho. És com una manera de canalitzar-ho, no? De portar-ho per un altre lloc. A l'hora d'escriure, els sentiments aquests de tristesa, de dol, és més fàcil de focalitzar-ho al paper. Quan estàs alegre, pots també fer aquest exercici? Bona pregunta. Normalment, més fàcil quan estic trista. Més... Acostuma a ser així, no sé per què amb els artistes que tendim a la depressió i a... Perquè quan... Sí, és curiós. Quan estàs alegre, potser ho comparteixes amb algú o no, però no tens aquella necessitat d'expressió, no? Sí. O de treure-ho de dintre, no? No sé. Mira, l'altre dia també em van dir una frase que la vaig sentir en un lloc, que deia, les persones no som neveres, el que es queda dintre es fa malbé. Em va encantar. Llavors és per això que quan
quan una cosa et fa mal a dintre i la treus escrivint, o la treus cantant, o la treus tocant un instrument, o etc., no? Pues, li dones un altre d'allò. Però clar, quan estàs content, pues, Ja ho expresses, clar, ja ho vius... és diferent, ja o sigui, no tens aquella cosa de no sé, és diferent, no sé. Sí, però és algo recurrent, a més, que Sí, ara he anat parlant amb gent i sí, la tristesa evoca molt i deixa portar molt. Sí, la tristesa, la ràbia, la foscor, crec jo, no sé, la part fosca, diguéssim, no? Les ombres, Sí. I en la teva vida la poesia quin paper juga? Perquè si és la manera de... Sí. Bueno, T'ha ajudat? m'ha ajudat molt. Saps el que m'ha ajudat molt? Que de vegades no sóc prou conscient. M'ha ajudat molt recitar en públic. Molt, però moltíssim. Jo sóc una persona supertímida, però és que abans ho era molt més. Fa molts anys, jo incapaç de sortir en un escenari. O sentar-te aquí a fer una entrevista. Incapaç, ja t'ho dic. Que bo. Ara inclús m'agrada, o sigui, tinc, saps? Sempre hi ha els nervis i tot això, no? Això s'ha de però tindre. és una cosa, és sanador per mi, m'agrada més sanador que terapèutic, no? Però bueno, és com... Sí. És una manera, o sigui, de ser tu mateix, no? I dir, bueno, doncs jo sóc aquest, o aquesta, no? I, no sé, i obrir-te una mica als altres, no? I no tenir por, no tenir tanta por, no? No sé. I com et vas envalentonar a fer aquest primer pas de pujar a un escenari? Sí, doncs mira... Perquè hauria ser... Sí, al principi, sí. Va ser anant a recitals de poesia com a públic, primer, amb amics, bueno, amb 2 o 3 amics que conec que tenen, bueno, que són poetes, que presentaven llibres, anava jo a les presentacions i tal. I un dia pues, em van dir si volia jo recitar alguna cosa, no? D'ells també, i algun dia algun meu també. I va ser pues, així, mica en mica, pues, un dia recito un altre tal, i al final pues, vaig conèixer una associació cultural aquí a Igualada, que es diu la Galàxia Poètica, i ells feien uns recitals sí, em feien un mensuals, sí, o trimestrals, bueno, sí, com sovint, no? I pues, jo anava sempre que podia, i a més ens donaven una temàtica per treballar, que això també pues, et motiva per dir, pues mira, ara, a veure què em sortirà. I això també em va impulsar molt, em va motivar, i bueno, i anar allà a passar els nervis aquells bons, perquè és algo que t'importa a tu, que hi has posat allà pues, part de tu, i bueno, algun dia pues, et tremola la veu, algun dia et tremolen les mans... Això no ho nota la gent. Però, no, ho notes tu. Sí, que és el pitjor. Jo sí. I bueno, i la veritat és que és una manera de perdre les pors, no sé com dir-t'ho, per mi, no sé. Que bonic. Sí. Quan escrius un poema, Sí. et passa que saps que, o sigui, dius, ha sortit bé aquest poema, ja està, el tinc relligat i l'he fet de cap a peus. O ets d'aquelles persones que autoavalua els teus poemes i els repasses i el corregeixes fins que hi ha un moment que dius, prou, ja està bé. Sí, una mica les dues coses. Sí. Molt poques vegades em passa que la primera, és molt poquíssimes, per no dir-te potser cap, de dir, ja està, ja el tinc, sense tocar cap paraula, ni cap coma, ni treure alguna cosa, o afegir, perquè sempre, saps? O sigui, sí. Hi ha algun detall normalment escrius i després ho deixes descansar, que dic jo, i al cap d'uns dies tu mires i dius, ostres, aquí igual això ho trec, o canvio, tal. Però depèn, també sí. No, suposo que depèn de quin poema facis, per a què el facis. O... Sí. I has tingut bloquejos artístics de dir, he d'escriure, he d'acabar el llibre, que ara fa poc vas fer un llibre i em sembla que a l'hora de fer un llibre de poesia et marquen, ha d'haver-hi X, o no sé. Sí.
Això és difícil perquè costa triar el que tu... costa endreçar, perquè ho has d'endreçar una mica i dir... Perquè, clar, jo no he escrit el llibre aquest de sopetón, saps? Tot de cop. O sigui, són poemes que tinc fa molts anys, alguns són de fa 8 o 9 anys, i alguns són d'ara de fa un any o mesos. Llavors els he recopilat per fer el poemari, diguéssim, per fer el llibre. Lo difícil és triar-ho i muntar-ho tot, que tingui un fil conductor, que tingui un sentit, una coherència. Sí, però a més són molts poemes. Sí. Jo crec que seria més senzill si fossin... N'has de triar 4. Bueno, és un gran esforç, però vas descartant. Sí. I mira, sempre n'hi ha els que són els més preferits. Sí. El que passa és que, clar, penses, aquests m'agraden a mi, però potser als lectors els hi agrada a les altres persones els hi agraden altres, llavors... Sí. Penses que és important com a artista, sobretot el fet de treballar la part emocional d'un mateix o el fet de la salut mental? Sí, i tant. És més, o sigui, pot donar més complicacions el fet de ser artista a que tinguis més problemes de salut mental? Bueno, que també, o sigui, a part, jo penso que és important treballar la salut mental en tots els àmbits, però com a artista et pot donar a ser més propens o treballes la salut mental o pots patir més. Per això del fet de fer la publicació o surt a l'escenari hi ha molts... Sí, jo crec que, moltes persones que ens dediquem a l'art tenim algun tipus de... i qui no? Sí. I actualment que es parla més, no? De la depressió, de l'ansietat, de mil coses, no? I, a veure, fa una mica com de por, si és la paraula, d'exposar-te de vegades o de sentir-te vulnerable, no? Però, no sé, no passa res en acceptar que ets vulnerable, suposo, no, també? O sigui, jo accepto que sóc vulnerable i és no sé, no m'han parit així, no sé. És que no puc fer res. Aquí tampoc passa res. Per això, o sigui, no puc anar fent que sóc forta i que sóc extrovertida perquè no ho sóc. O sigui... I està prou bé. Quin de tots els teus poemes et fa sentir més feliç o més orgullosa d'haver-lo parit? Vale. Tens algun? Que diguis, sí. Que aquest no puc deixar de fer mai. De recitar mai. Sí. És algun que no he recitat encara, que són del llibre nou, del primer llibre. L'últim que hi ha és que es diu Cançó per a tu. És com una cançó, perquè l'he escrita d'una manera que recorda, a mi em recorda com una cançó. Aquest estic molt contenta de com va quedar. Hi ha algun altre que també, però aquest en concret sí. I has deixat l'últim pel final de tot. Sí. Està bé. Sí, perquè és dels més llargs que tinc, també. I no sé, sí, com dels que més m'agraden, també, sí. Quin poema o poeta t'ha inspirat o poetessa més en la teva vida i per què? Si n'hi ha algun, què dius? Sí, poetes i cantautors. M'agrada molt... Són poetes que canten. Són poetes com el Joan Manuel Serrat, com el Luis Eduardo Aute, que a casa meva, a casa dels meus pares se sentien molt. Tant el Serrat com l'Aute. El Sabina potser una mica també més endavant, però sobretot el Serrat i l'Aute. Sí. I de llegir, he llegit... a veure... que m'hagin influenciat, no, però que els hagi llegit... Que t'hagin agradat. Que m'hagin agradat, la generació del 27 m'encanten, sí. I després hi ha una poeta que m'encanta,
que a més últimament l'he estat com descobrint més coses, la Gloria Fuertes. Ah, La ostres. Gloria Fuertes. Que jo, clar, fa molts anys coneixia els poemes aquells infantils, per nens, quan sortia per la tele, però té poemes molt durs i molt poemes... és de les que més m'agraden, sí. Actualment estàs treballant amb algun projecte nou o estàs immersa en la presentació del llibre nou? Bueno, ara estic immersa, diguéssim, estic com preparant properes presentacions, intentant quadrar horaris, quadrar dates i, bueno, vaig escrivint, he estat escrivint 2 o 3 poemes fa pocs dies, però no tinc cap projecte així encara ferm, no? Sí. I en el futur tens marcat algun projecte o tens idea de m'agradaria molt fer o anar o En el actuar? futur. Bueno, tinc molts poemes en castellà, també. I m'agradaria fer un llibre en castellà, també. O sigui, recopilar tots els que tinc i fer-ne... Sí, aquesta és una idea que tinc. Però sí, tinc idees també de col·laborar amb algú altre o, no sé, fer alguna cosa... Tot el que sigui artístic m'interessa. O sigui, amb diversos llenguatges, saps? O sigui... Sí. Que bé. Què és per tu la música? Bueno, la música va ser el meu primer amor, i tant. De nena ja, sí. De nena, preadolescent, i ja quan vaig començar a fer música, a estudiar música, era com, això és el que vull fer jo. Sí, per mi és la música, i per sort he tingut la sort de poder treballar amb la música en una escola, fent classes, i encara faig classes, i sí. Què et sembla la música de Joan Blau? Molt bé, bueno, què vols que et digui? No, aquí Sí, la pregunta... una música, sí, una música molt com juganera, com alegre, sí, com simpàtica, sí. Gràcies. Sí. Et demanaré 5 cançons, no ara, ja me les enviaràs, això ho explico sempre en directe, però que són les cançons que ficarem abans de l'obra de teatre, perquè així el tècnic de so li diré, vull que punxi d'aquestes cançons, i hi haurà 5 cançons de cada poeta, i cada cop que fem... 5 cançons favorites? 5 cançons que a tu són imprescindibles o favorites... De tot el... De tot. És complicat, però saps aquelles 5 cançons que realment és que les has d'escoltar? Sí. I aquestes són les cançons que sempre ficaré abans de l'obra, després de l'obra, o amb els podcasts faré una playlist dels poetes entrevistats i les poeteses, i aleshores hi haurà una música. Molt bé. Diguéssim, com de la banda sonora de cadascú, diguéssim, d'allò imprescindible. Sí. Cadascun té algunes i aleshores... Però no t'ho haig de dir ara. No. Ja m'ho penso. Bueno, si ho saps... No, perquè hauré de triar. És un atraco. Sí, això ho explico, però... Vale. I res, per últim, ja per acabar l'entrevista, és preguntar-te sobre el teu llibre, com et sents havent pogut plasmar per fi tot el teu recull literari, què és el fet de treure un llibre? És tan bonic com et podies imaginar? Sí, bueno, hi ha una sensació com de por, saps? Por, vertigen, no sé, perquè l'altre dia parlava a la presentació amb l'editor, que també em va entrevistar, perquè potser m'exposo molt, saps? És com molt introspectiu, molt...
però és que em surt així, no sé, és que no puc... També després la gent, tu estàs Clar, explicant cadascú una ho cosa pot d'una llegir, manera, clar, ho entén. ho pot interpretar, que és el que realment és el que busco també. No busco explicar les meves històries, les meves neures i les meves... sinó que el que ho llegeixi pues, es pugui identificar o li pugui ressonar d'alguna manera, no? Que diguis, ostres, pues, li pugui... no? No sé. I vols explicar alguna cosa del llibre que vols que la gent sàpiga o vols utilitza aquesta plataforma? Bueno, sí, per què no? A veure, per mi és com fer un balanç des de la meva infantesa fins ara, perquè està dividit en 3 parts, que és com la infantesa, la joventut, bueno, adolescència i joventut, i ara, que, bueno, maduresa o no sé com li vulguis dir, Encara som joves, edat adulta, bueno, no sé. Està més o menys així, perquè hi ha coses que es barregen una mica, però bueno. Llavors és com una manera per mi de posar ordre, d'endreçar, de dir, bueno, doncs vinc d'aquí, he fet això, això no ho he fet, o jo què sé. I ho poso en un llibre i tanco un cercle, saps? Com dir, un cicle de vida o alguna cosa, no sé. Bueno, diuen allò de s'ha d'escriure un llibre, s'ha de plantar un arbre, s'ha de tindre un fill, no? Exacte. Doncs una mica això. Bueno, he de plantar més arbres i escriure llibres, jo. Sí, bueno. Doncs res, moltes gràcies, de veritat, Valentina, per aquest moment, per aquests instants, per la teva poesia, per les teves reflexions i res, fins ben aviat. Molt bé, igualment. Fins aviat. Gràcies. I gràcies per tot. A tu. Pues ja estem. Adéu.